Hola, aquesta és la presentació de la situació d'aprenentatge a un viatge al·lucinant. Per què aquest nom, no? Un viatge al·lucinant? Perquè veritablement nosaltres el que farem en aquesta situació d'aprenentatge és partint de l'estructura atòmica, arribar fins als confins de l'univers, pujats en una època molt convulsa de la física, que va ser finals del segle XIX, principis del XX, on van néixer unes de les teories més trencadores de la física, que van fer replantejar-se coses que consideraven immutables i pilars de la física, com els conceptes de massa, espai, temps, etc. Dintre d'aquest viatge a nivell de continguts, vosaltres veureu que aquesta unitat és una mena de calaix de sastre de petites coses que estan parcialment relacionades, algunes més i d'altres menys. Vosaltres començarem una cosa molt senzilla que ja sabeu fer de quan heu fet química, que és això de simbolitzar un nucli atòmic amb el seu número atòmic i amb el seu número màssic, i ser capaç de representar-lo de forma correcta. Després farem el primer tipus de problema veritablement cos, són els problemes d'emissions radiactives. Heu d'aprendre quatre de fet, tipus de desintegracions radiactives, però només 3 d'aquests tipus comporten l'emissió de partícules i, per tant, hi ha problemes relacionats amb ells. Sí? Després d'aquest estudi de les emissions radiactives, analitzarem un bloc gros de contingut, serà la llei radiactiva. Veurem com les substàncies radiactives es van desintegrant en el temps, van decaient la seva activitat, el seu número de números atòmics o la massa de números atòmics, i veurem com això es relaciona amb coses com la datació. Sí? Seguidament parlarem de com es constitueix un nucli atòmic i com en el procés de formació d'aquests nuclis atòmics s'allibera una gran quantitat d'energia perquè es perd una petita quantitat de massa. Parlarem de coses com el defecte de massa, l'energia d'enllaç, l'energia d'enllaç per nucleó, i relacionem tot això amb l'estabilitat d'un nucli atòmic. Seguidament parlarem de l'efecte fotoelèctric i de com això ens va obrir els ulls a una dualitat a l'hora d'entendre les partícules i les ones. Ja vam explicar el curs passat la dualitat onda-partícula associada a la llum, doncs ara ho ampliarem i veurem coses com la hipòtesi de de Broglie, que planteja que coses que fins ara s'han estat considerades partícules sempre, com els electrons, per exemple, doncs també porten aquesta funció d'ona associada. Això de la dualitat ona-partícula en realitat va més enllà de la llum i parla de les partícules subatòmiques també en el seu moviment. Bé, un cop parlat de l'efecte fotoelèctric, relacionarem els raigs còsmics amb l'aparició de les capes altes de l'atmosfera dels mons i veurem a partir d'una dada molt curiosa, que és que aquests mons no haurien d'arribar a nivell de la superfície, doncs veurem que efectivament es mesuren i arriben, tenint en compte la seva velocitat i la seva vida mitjana, mai haurien d'estar allà a nivell de la superfície, i nosaltres veurem que efectivament allà estan. I per estrany que sembli, el fet que estiguin és perquè per ells el temps passa més a poc que per un observador que està en repòs. Això ens servirà per introduir les idees de la relativitat i aprendrem això, no? Que el temps, quan viatges a velocitats properes a la llum, coses com el temps o la longitud o la massa s'han de corregir, s'ha d'aplicar correccions relativistes per a calcular aquest temps o aquesta longitud o aquesta massa. Bé, per últim, parlarem una miqueta del model estàndard i de com el model estàndard intenta agafar tots aquest conjunt de partícules que hem anat aprenent que estan allà mitjançant les col·lisions de partícules i demés, doncs com intenta posar ordre entre les partícules que formen part de la matèria i també els bosons, les partícules de força que permeten interrelacionar-les. Val. Comencem el viatge. El viatge comença, com us dic, a finals del segle XIX. Hi ha aquesta frase que s'atribueix a Lord Kelvin, tot i que hi ha molta gent que opina que no la va esmentar, però sí que és veritat, la frase ve a dir que no hi ha res més a descobrir a la física, que tota la física ja està descoberta,
i que l'únic que ens queda és fer mesuraments cada cop més precisos. En realitat no sé si l'Orquelvin va dir això, però sí que és veritat que en aquella època la comunitat científica doncs, tenia aquesta sensació de que les grans qüestions havien estat ja descobertes i que, per tant, quedava molt poqueta cosa més a fer, que la física per dir així està acabada. Al llarg de la història de la ciència, de les mates, de la química, moltíssimes vegades l'ésser humà ha pensat que ja ho sabia tot de quelcom i justament doncs, moltes vegades, poc després, doncs, han aparegut coses que han fet replantejar-se els paradigmes al llarg de la història de la ciència. Una vegada i una altra hem hagut de canviar les coses que pensaven que explicaven la realitat, les lleis que pensaven que explicaven la realitat, justament perquè han deixat d'explicar-la correctament. El 1897 va aparèixer l'electró, també es van descobrir els rajos X, també va aparèixer es va descriure la radioactivitat. Va aparèixer una teoria nova molt trencadora al 1900, que és la teoria quàntica, Max Planck. També després va venir Einstein amb la seva teoria de la relativitat, la seva explicació de l'efecte fotoelèctric i ens va fer replantejar coses, com us deia abans, tan troncals, tan bàsiques, tan inalterables per nosaltres com és el temps o l'espai o la massa. Sí? També apareixen noves teories com l'explicació ara més acceptada de l'origen de l'univers, que és la teoria del Big Bang, i a partir de la feina feta en col·lisionadors i acceleradors de partícules, etc., doncs han anat apareixent partícules noves. Fins fa molt poquet es pensava que l'àtom era indivisible. Després van aparèixer en poc temps l'electró, el protó i l'últim el neutró. El neutró és de 1932 amb Chadwick. Llavors veieu, allà en 30 anys apareixen 3 partícules subatòmiques, però poc després l'avenç en els sistemes i en la tecnologia de detecció, els col·lisionadors, els acceleradors de partícules, etc., ha fet que aquest nombre de partícules s'incrementés moltíssim i com a intent de posar ordre dintre d'aquest tipus de partícules i catalogar-les, doncs apareix el model estàndard, que serà la darrera cosa que veiem al final d'aquesta unitat. Coses com les teories del tot i la cosmologia no les arribarem a veure, tot i que formin part del temari.